L'artista japonès Wataru va presentar aquest passat divendres en un acte al Prat Verd de Malla la piràmide que construirà el 2016 en aquest indret tan particular. Es tracta d'una obra amb un perímetre de 5 per 5 metres i una alçada de 6 metres que reproduirà la connexió entre el cel i la terra a través d'uns corrents energètics que només existeixen en aquest punt de la comarca d'Osona, segons el mateix autor. La piràmide, amb unes reminiscències del gloriós passat maia, es construirà en blocs de pedra de folgueroles, d'una tona cada una, i estarà coronada per una pedra rodona treballada. L'obra tindrà caràcter interactiu, ja que els visitants hi podran entrar dins. Wataru pretén que la piràmide sigui un lloc de pelegrinatge tant per a persones com per a animals. Representa la unió entre saviesa del passat i del futur i s'ha d'aprofitar aquesta reunió, segons deia el mateix artista. Per construir la piràmide, segons Wataru, caldrà la implicació de la gent de l'entorn, que es canalitzarà a través d'una campanya de micromecenatge que encara no s'ha determinat. De moment, el xocolater de Taradell ha elaborat una rèplica de la piràmide en xocolata amb fruites a dins, que seran les postres que serviran a partir d'ara i fins al 2016 al Prat Verd, acompanyats d'una música creada per Pep Sala per l'ocasió. Els beneficis que se n'obtinguin es destinaran a finançar l'obra. Tant la piràmide com la seva rèplica en xocolata es van presentar en el marc d'un sopar al que hi van assistir unes 150 persones, entre les quals hi havia representants de vessants tan diverses com l'art, l'empresa, l'esport o la política. L'àpat es va amenitzar amb petites actuacions, com els bastoners de malla, el duo Acrobatic Pack, el músic Pep Sala, el saxofonista Pep Poblet, el mag Fèlix o la violoncel·lista Eva Curto. El plat fort del programa va ser Pep Plaza, conegut per les seves interpretacions als programes de TV3, Polònia i Cracòvia. L'humorista va imitar fins a 62 personatges diferents en només uns minuts. L'àpat acabava amb Pep Plaza, Pep Poblet i la resta d'artistes de la vetllada dalt de l'escenari acompanyant Pep Sala, mentre cantava la coneguda cançó Boig per tu de Sau, de la qual ell n'és el coautor. El sopar va tenir un gran atractiu gastronòmic. El menú va incloure la coca del mossèn de Folgueroles, formatges del Garet, productes de la xarcuteria Montal, vins i caves Pep Ventura i alguns plats elaborats per Tins, cuiner vinculat en aquests moments al Prat Verd. El Prat Verd és un bosc màgic on conviuen art i natura. Aquest espai natural de 12.000 metres quadrats envoltat d'escultures de gran format disposa d'unes instal·lacions totalment integrades amb l'entorn que el converteixen en el marc idoni per la celebració de congressos, conferències, convencions, casaments i altres activitats. La d'aquest passat divendres, la presentació d'aquesta piràmide que veurà la llum el 2016.